Escoltes un programa de la xarxa d'emissores municipals valencianes. La represa, un programa de debat, de diàleg, de reflexió i d'introspecció. En definitiva, un programa de trellat. Bon dia per les pràmigues, amics, i benvinguts una vegada més a La Represa, un programa de trellat. Hola, molt bon dia, amics i amigues, i res, una setmana més estem ací. Per als nostres oients que estan esperant la segona part de l'entrevista a Josep Lluís Albinyana, dient que no se preocupen, que la setmana que ve ja la podrem emetre, i si la que ho deixem com en stand-by. I res, com sempre li diem al nostre convidat que se autopresente. Hola, sóc Eugeni Alemany, vaig néixer a Sueca l'any 1976 i sóc guionista, còmic, presentador, agitador, convoyante i, com diguem els valencians, i el que fas a falta. Molt bé, Eugeni, moltes gràcies per haver respost a la nostra crida i benvingut a La Represa. Començarem esta entrevista recordant que tu este cap d'any tens un acte molt especial així en el poble on gravem el programa, que és Godella. Correcte, sí, este 31 de desembre faré un especial, perquè en realitat faré les campanades al Teatre Capitoli a partir de les 11:30. En realitat és l'espectacle que faig en persona guanya, però diguem que el pintarem un poquet d'una nit tan especial, farem les campanades, hi haurà raïm, hi haurà cava, hi haurà cotilló. I conforme vaig a la nit, igual hi ha un poc de bailoteo, però en principi és el meu espectacle un poc tunejat, diguem, per a l'ocasió. L'especial de Nadal, per dir-ho. L'especial de Nadal, sí, per dir-ho d'alguna manera. Sí, com si fos març 13, per dir-ho d'alguna manera. Molt bé, i de fet, abans de dedicar-te a això que podríem dir-li una cosa a mi de camí entre el teatre i el monologuisme, vas començar com a guionista de televisió, no? Com vam saber, a partir de Treu la Llengua, tu eres filòleg de formació, vas estudiar Filologia a la Universitat de València, però professionalment te vas especialitzar com a guionista. Sí, jo vaig fer exactament filologia, feia moltes optatives de comunicació audiovisual, però no he exercit, però bueno, vull dir que la meva intenció mai era dedicar-me a la docència, a l'ensenyament, ni del valencià, ni res. A mi m'agradava la tele, m'agradava l'entreteniment, i sí, professionalment ja em vaig encarar al treball en televisió. I de fet els teus inicis són com tants i tants professionals valencians a la desapareguda Ràdio Televisió Valenciana, i el teu primer treball com a guionista, si no estem equivocats, és l'any 2000-2001 en un programa que es deia En Casa de Bàrbara. En Casa de Bàrbara és el primer programa que vaig fer jo, exacte, era per una productora, era un programa de cuina amb Bàrbara Rey, i això va ser el primer que vaig fer. Jo crec que no hi ha un programa en el que hagi treballat, ahir vaig treballar com un cabró, crec que no hi ha un programa de televisió en el que hagi currat més que en això, perquè vaig fer de tot, feia de tot ahir, feia absolutament de tot relacionat amb el camp del contingut i del guió, però feia moltes coses. Sí, això és el primer que vaig fer, sí. I podríem dir també que és un programa un poc raret, no? Perquè, si no m'equivoco, era un programa de cuina protagonitzat per Bàrbara Rey, un de tants programes de producció pròpia fets en castellà. Com estava el tema? No era de producció pròpia, això ho feia una productora. Uh-huh. Això ho feia Trivision, i sí, Bàrbara Rey és murciana, ella parlava en castellà, alguna cosa mullava en valencià, perquè el programa només s'emetia per Canal 9, es feien pels matins, tenia havia un copresentador, David, que ell sí que ell parlava en valencià, en ella, en castellà, vull dir, ell sí que parlava, feia moltes seccions en de cara a l'espectador que s'adreçava en valencià, però amb ella indistintament. I era un programa, sí, era un programa de cuina, era un programa curiós, perquè en cert punt tenia un rotllo, perquè és que s'han fet coses en Canal 9 que podia haver segut més, el que passa és que tota la caspa a voltes ho embrutava un poc tant, perquè igual aquest mateix programa, fet d'altra manera, altra presentadora, o ella enfocant-la d'altra manera, perquè en realitat era una espècie de sitcom molt estranya, perquè tenia parts de ficció fins a cert punt, que ells aprenien el guió, encara que improvisament també moltíssim, però que cada capítol tenia una historieta. I a banda es cuinava, però la historieta passava i es resolia. A voltes, jo de fet vaig llegir un capítol fent d'actor, perquè a voltes des de l'equip feien com cameos, no havia tampoc un pressupost com per a fer ahir una gran sèrie, però tu imagina que la història era que Bàrbara Rey està a casa i tenia un veí, que era David, amb el que cuinava amb ella, que acabava sempre a casa. I sempre es passava alguna cosa.
però historietes molt, jo què sé, van fer coses molt, molt així, prou de risa. Una volta uns de l'equip feren allí de, com de strippers, perquè la història era que havia un comia de fadrí o no sé què, i tenia algo, i la Bàrbara Rey té molta viscòmica, eh? I això tinc entès, no?, que l'experiència de treballar amb Bàrbara Rey va ser prou satisfactòria. Bueno, l'experiència de treballar amb Bàrbara Rey, jo amb Bàrbara Rey no he treballat directament, vull dir, realment, no tenia puta idea d'ella de qui sóc jo, perquè jo estava l'ajudant de Déu sap què. Però el programa sí, l'equip era genial, la gent que havíem allí, l'equip tècnic, la gent de guió, que érem dos, i l'equip de realització, de producció, havia molt bon rotllo. I el cuiner, perquè allà també hi havia un cuiner sempre. Els programes de cuina sempre estan el que cuinen ells, però n'hi ha molts plats que ja ha estat un cuiner, a millor 3 hores abans preparant-los, perquè tu no pots estar en temps real gravant. Sí. I allà, jo no menjar millor en la vida que en aquest programa, perquè el menjar ens el... Clar, tu pensa que a mi altres, a mi algun dia es feia l'illa Màntol, i a millor n'havien 4 o 5. El que se feia, el que cuinava el cuiner, i el que feien ells com a que començaven a cuinar i el que finalment treien i ensenyaven que millor era el del cuiner, jo què sé, i tot això ens ho menjàvem. No, però està... Sí, i coses... Vull dir que ahir menjàvem molt bé, el cuiner fent el menjar, i ja podies anar ahir, estàs xerrant en ell, i ai, piquem un poc, no sé què, no, això era molt divertit. Vull dir, realment era una sèrie. Que també està molt divertit això de, no?, de programa de cuina amb guió, capítol conclusiu també. Sí, no, jo que tenia història, que tenia un rotllo curiós. Vista en la perspectiva del temps, no sé, s'haguera pogut això igual explotar d'altra manera. Bé, doncs continuem amb la teua llavor com a guionista en Ràdio Televisió Valenciana, i un dels programes que més recordàs, diria jo, de Ràdio Televisió Valenciana és El Quédate amb mi. I què ens podries contar de... Ixe és el segon programa que vaig fer jo, era també d'una productora, era Boomerang, que feia en aquell moment, era l'època que se feien... Bé, jo estava allà en el casa de Bàrbara i la parella d'un dels càmeres em va dir que, pues, no sé quin lloc estan buscant guionistes per un programa nou que van a fer, i vaig anar allí... Vaig fer l'entrevista i em van demanar una prova, i bé, vaig fer la prova i em van agarrar. I era aquesta moda que se feien programes, era la mateixa productora que El Diario de Patricia, Esta es mi gente en la ITV, Esta es mi gente també, crec que ese dia a Telemadrid, que el feia Jesús Vázquez, i això ho estava petant-ho en aquell moment, els programes i això. Que vistos en perspectiva, aquests programes també jo crec que han tingut, han servit molt per a, diguem... Com seria la paraula? Fer palès o socialitzar d'alguna manera, per exemple, el tema de l'homosexualitat, han fet mogolló, perquè allà així se tocava molt el tema dels gais. Sempre havia algun programa era de ballar o de gogó, sempre havia un gay. Fèiem algo de buscar parella, tant nosaltres com els programes nacionals, i sempre el tema homosexual se tocava amb moltíssima naturalitat. I moltes voltes també contant casos de que havien sofrit a l'hora de dir els pares i tal. I jo crec que aquests programes, és veritat que molta gent s'ha criticat, però en aquest aspecte, per exemple, han servit per a, com es diu això, ficar... Visualització. Visualització, exacte, aquesta és la paraula. I això, hòstia, això s'hauria de veure en perspectiva, si jo vull molt de la perspectiva, però és veritat. I aquest programa estava bé en Canal 9... tenia molt d'èxit, la veritat, tenia molt d'èxit. Jo recordo, l'equip era grandíssim. Jo crec que, a més, era de l'època que el millor jornal que m'han pagat, el segon programa, i era un jornal que estava molt bé per a l'època, vacances pagades, que això no ho he tingut jo mai, va durar 2 anys, i l'estiu ens vam anar de vacances i pagaren el mes. Això no ho he tornat a veure jo en la vida, en esta professió, concurses per a productores, és una inestabilitat brutal. I el programa estava de fer més d'imatges i jocs de Busque Parella, que tenia molt d'èxit. El programa era molt, molt en valencià, moltíssim. Vull dir, tot el programa era en valencià. Moltíssims convidats que venien, parlaven eren valencianoparlants. Tenia aquest rotllo estava guai. I feia audiències, jo recordo, una ocasió, estava presentant l'Alicia Ramírez, i marcar, vull dir, el feien, crec que començava a les 7:30, una cosa així, i durava mitja horeta llarga, i després anava a l'informatiu del Motes. Li ho deixàvem una volta en un 42% d'audiència. Imagina't.
Clar, en una època que ja n'hi havia moltes teles, perquè damunt competíem amb el, un que feia en Telecinco que presentava Emma, que no recordo, A tu lado. Me recordo que estava la directora, tenia allí baix en control, que estàvem allí també els guionistes, anàvem tornant-nos, n'érem dos, i una fotracada de redactors, i mirant, quan s'anaven a públic, quan feien no sé què, no sé quantos, i això cosa del directe és superguai, això és superxulo. I recordé, i així que se feien uns números molt alts, de 30 i picos, 20 i picos, o sigui, un 20 era, això era una merda. Lo normal eren 30, i el lleix era el 42, enviarem de la tele, enviarem un rant de flors i tot a la directora que havia en aquest moment. Verà, que la gent se fa una idea, avui els picos d'audiència màxim solen estar en un 23%, aproximadament. La sé, clar, avui n'hi ha 20 i pico canals. I menys, sí. Però en aquell moment jo crec que ja estava... Ja n'hi havia prou tele. Ja havia, sí, home, la claro. Sexta ja estava. Sexta, sí, igual n'hi havia 8-9 televisions, sí. Sí, el que no havia era la TDT. Clar. Però realment què aporta la TDT? És una atomització que realment, si sumes després el que fa la TDT, potser és un... És menys d'un 10, a lo millor, no sé. Però, no, se feia... T'he dit que ixa audiència era molt important per al canal perquè sobretot el que aconseguíem és que li deixàvem l'informatiu. I estic fent així en els ditets i no m'està veient la gent. Estic entrecomillant. Clar, un informatiu que autonòmic. El que era, al final el que era un gabinet de premsa, el que li interessa és que el programa anterior li ho deixi alt. Perquè si acabes amb un 42% d'audiència, per exemple, un programa... Això vol dir que n'hi ha el 42% dels valencians estan en aquest moment veient el sumari que està fent Motes. I això era molt interessant. No sé després per què se'l van carregar, perquè després jo me'n vaig anar i se l'acabaran carregant, jo que sé, a saber, perquè era tot tan arbitrari en Canal 9, sí, tan arbitrari. Qualsevol cosa. Mm. I del Quedat en mi passem, continues com a guionista i... comences ja, diguem, a aparèixer en pantalla. Sí, estiguent allí, això era una productora, ho feia Boomerang, però havia allí producció delegada, és a dir, que sempre, per exemple, l'equip de realització es feien uns platós d'una empresa, no es feien Canal 9, jo realment en Canal 9 he treballat poc, i per allí sí que hi havia una producció delegada, gent de Canal 9 que estava allí, i em va dir, sala de guionista, també i em veien feia bromes i tal, per allí... i ja feia també algun personatge radiofònic allí, entrava per telèfon, me van dir, fan un càsting per aquest estiu, un programa que es diu A la Fresca, que és de reportatges d'estos de veranito, de festes de poble, no sé què, no sé quantos. Tio, per què no presentes tal i qual, sí, que tal? I pues va, i em van telefonar, i ja vaig anar i vaig fer la prova, i ja em van agarrar en seguida. I ja vaig començar, i ja vaig deixar el Quedat amb mi, però, bueno, era una cosa... Era més inestable, perquè el Quedat amb mi jo sabia que això xutava, i l'altre era només per estiu, però dic, bueno, ja era fer un poc de pantalla i podia ser divertit. Això va ser la teua estrena com a reporter, podríem dir. No sé si reporter és la paraula adequada, sí, però sí. Sí, perquè era reporter, jo anava per pobles, cada dia m'enviaven, tenia que anar a les festes de no sé on, o un concurs de no sé quantos, o la presentació del no sé què... A mi, aquest programa jo vaig aprendre moltíssim, perquè vaig poder fer el que em va donar la gana, que és la millor manera com s'aprèn. Vaig fer un parell de cagaes de realització, perquè no sabia, jo no havia muntat en la meva puta vida, però era prou intuïtiu, en el sentit de que tu muntaves en un operador de X, muntaves en cabina, en aquell moment, en un reportatge que se gravaven en cinta, i se muntaven de cinta a cinta, en lineal, vull dir, no com ara que tu pots començar pel final i després en l'ordinador apegues com vols, sinó que tenies que muntar en cronològic en conforme va a emetre's, perquè muntes estàs gravant, agarrant d'una cinta i ficant una altra, i has de gravar de principi al final. I ahir experimentava coses de gravar, de fer, de no sé quantos, de fer les meves intros que sempre tenen alguna cosa graciosa, les meves entrevistetes, les càmeres de programes de Canal 9, la veritat és que és d'informatius, no puc parlar tant perquè a més enlluïment, en el sentit que els planos d'informatius són més formals, però les càmeres de programes de la tele de Canal 9 eren molt bons. Sempre s'ha destacat la faceta tècnica de... Sí, però els càmeres, bueno, i molta gent també en muntatge, per exemple, havien 4 o 5 cracs, saps? Especialment havia un tio que era boníssim, que tot el món volia muntar ell quan ja és en ordenador, perquè en cabina, més o menys, havia gent que li ficava més ganes, gent que estava allí i gent que anaves i feien com... Ficaven una llapissera i un paper allí com que estaven treballant i no estaven, com en Toni, hi ha de gent de tot. Però els càmeres, en general, els càmeres sí que en conjunt els de programes eren boníssims. I mola quan veia un tio jove amb ganes de fer coses, s'estimulaven molt, tio. I jo els dic alguna cosa, he pensat aquest reportatge que podríem fer no sé què, no sé quantos. Hosti, quan el veien en ganes, dient,
hòstia, s'implicaven. Se motivaven. I em diuen, hòstia, Eugeni, no, i per què no te'n puges allà dalt, que jo te faig un plano així, que no sé què, no sé. Hòstia, això està superguai, tal. I això molava molt, perquè te retroalimenta i te vienes arriba. I de la temporada estival de La Fresca passem a la teua primera etapa en Sense Filtre, que continues ja com a reporter i guionista. Sí, això ja era després d'ahir, perquè tot el món me dia, ai, tu te quedaràs, tu ja veuràs com te donaran programes, perquè ahir, la veritat és que en La Fresca els reports que jo feia estaven guais, i després el subdirector me dia, hòstia, Eugeni, la repetició del programa, del reportatge tal, ha fet no sé quanta audiència, tio, està molt guai, tal, està fent tot molt bé, no sé què. I m'he dit, tu te quedaràs. I vaig acabar en punt 2, en el programa de curtmetratges, que... Era el típic programa, no? No, era Sense Filtre. Ah, sí, disculpa. Sí, el Sense Filtre, que se feia a les 11:30 de la nit, és dijous, i ahir era un equip de gent... Això era brutal, perquè ahir ja vaig conèixer jo la tele, perquè jo fins ara havia estat en productores, a La Fresca duia una tralla, jo realment estava fora de... Currava per a Canal 9, però estava tot el dia fora fent reportatges i no tenia jo temps per mogudes. Però ahir ja estava en Guantánamo, també. I ahir ja vaig veure ja el rotllo Canal 9. El rotllo dels castigats, el rotllo dels safits, el rotllo dels xupons, la Gestapo... Això ja va ser més... Això va ser heavy. I se veia, o sea, que conforme ho dius, no era una cosa que tingués que anar ahí indagant per a veure-ho, sinó que a simple vista... Jo era un poc jovenet ahí, estàs un poc pardillo, i no saps, perquè al final també... Jo crec que tu arribes ahí i és com arribar al Jardí de l'Eden i estar a l'arbre de la veritat. Aleshores tu tens dues opcions. O te menges la poma o no te la menges, però al principi estàs com mirant l'arbre, observant, i ahir és quan dius, bueno, segons, diguem, els teus escrúpols o la teua consciència, ja n'hi ha gent que pegava el mos a la poma i se feia del rotllo, o gent que un poc dius, hòstia, no, este rotllo no és... No cal, jo vinc a fer el meu curro i no necessito estar a la millor... implicant-me en coses que no són la meva feina, no? Però encara hi ha això, encara continuaràs dins de programes de RTBB, el típic programa que abans m'ha avançat... Però el típic programa era una productora, perquè jo després del Sense Filtre, que ahir va ser el 2004, era quan va pillar l'11M, tot el no a la guerra, jo m'recordo d'ahir un tio ara, que era de Canal 9, d'un d'estos de Gestapo que he dit, que ahir va haver moguda, perquè com era un programa de cine va pillar tot el no a la guerra. Aleshores, el tema de les samarretes, mos van arribar a dir, si anem a fer alguna entrevista... Jo recordo una reunió supertensa, perquè ahir vaig dir, hi ha gent ja de Canal 9 que eren descastigats, que era gent de puta mare, que són els 50 pels que jo fique la mà al foc. Però, per exemple, el teatre, que era el coordinador d'este programa, dir, si aneu a entrevistar algú que porte la samarreta del no a la guerra... li digueu que se la lleve. I després feu l'entrevista. I recordo un dels veterans, que és Álvar, un tio de puta mare, gran professional, este sí que és dels grans professionals, un tio supereficient, dir, mira, no, això no és la meva faena, jo li faré l'entrevista. I tu, si vols, després, decidixes no emetre-la. I això és la diferència. Sí. Vull dir, tu fas el teu curro i si tu vas després a censurar alguna cosa, no emetre-la, ho fas tu. I ahir ja me vas donar compte un poc que les coses se poden fer bé, se poden fer arreu o se poden fer malament. I el típic programa, a mi ahir després d'estar en el Sense Filtre, com va ser? Sí, van començar un programa a la tele, que produïa la tele i que presentava Ramon Palomar, que es deia l'Efecte Palomar, que era com una espècie de late night i tal. Però al mateix temps Núria Roca anava a fer un programa en Canal 9 que s'anava a dir el típic programa i també anava a ser un programa tipus late night d'entrevistes. Un el feien els diumenges, que era el del Palomar, i l'altre anava a anar els dijous per la nit, que era el de Núria Roca, que era productora, clar. Si eres de los que muerden la manzana, lo guai és quedar-te en el programa de la tele, perquè fora fa fred, dins està molt bé, el calor de Canal 9, perquè, bueno, sempre estàs treballant per la casa, te paguen les dietes, te paguen les hores extres, no treballes més de 35 hores setmanals. Vull dir, els privilegis de treballar directament com a treballador per a RTV no és com anar-te a una productora. Però jo em vaig anar a la productora, perquè era Núria Roca... I, bueno, era una aposta, era un risc i era fer algo en gent que ja, diguem, era d'un nivell, que venia de Madrid la seva productora, i
I em va aixir bé la jugada, la veritat és que em va aixir bé la jugada. L'OAT va la comoditat, però gràcies a fer aquesta aposta, diguem, però bueno, és més insegur, però gràcies a això després vaig poder anar a Madrid. Professionalment, tu sempre, en algunes entrevistes que he escoltat, has alabat molt la feina d'això, dels professionals que, diguem, no han estat sempre 24 anys en una cadena, siga la que siga, sinó que precisament han anat tocant molts palos. És que jo crec que en aquest ofici dir tinc 24 anys d'experiència en el mateix lloc de treball, en la mateixa televisió, per a mi això no és un currículum. Vull dir, 24 anys fent el mateix al mateix lloc, jo què sé, què vols que te diga? És difícil que això realment tinga... Quan jo conec a gent de Madrid de 20 i poquíssims anys, més joves que jo, inclús quan estava en el CAIGA, que ja havien currat en 30.000 productores fent 30.000 programes diferents i que tenien un repris i una manera de solucionar les coses que era absolutament brutal. Després hi ha una cosa de pulsió, ja... No vull que es malinterprete, però sí que és veritat que a voltes si tens la pulsió dins d'informar i de ser periodista, potser en Canal 9 no ho pots suportar, això. I dius, mira, me pire a Madrid, o me'n vaig al País, o me'n vaig al Mundo, o me'n vaig a una altra emissora, o me'n vaig a altra tele, perquè realment jo vull informar, me eix de dir, i això és un gabinet de premsa. Evidentment, les circumstàncies personals de cadascú són, n'hi ha que veure, n'hi ha que se guanya una oposició i pensava que les coses anaven a ser d'una manera i després han sigut d'una altra, no? Però sí, jo crec que aquest ofici dona molt per això, precisament per a... És com molt contradictori, lo de currar en la tele i lo de voler estabilitat. És que precisament, si se paga bé, que és el que s'ha de fer quan treballes a nivell extern, és un ofici per a pegar moltes patades, però realment per a aprendre moltíssim. I no sé si gràcies a esta aposta que vas fer... que acabes de comentar, és quan dones el vot a Madrid precisament per al caiga quien caiga, no sé si està relacionat. Hi ha una cosa pel mig, i és que Núria Roca, bueno, després acaba el típic programa i jo me quedo sense curro. O sigui, a mi en Canal 9 ni me lloguen, ni me... Jo toque ahí a un que era el que contratava, no era Vicente Sanz, era un cap de no sé què, d'antena o programa, jo què sé. Escolta, ayer va a contar en mi, no sé quant, estava... No, ja veremos, perquè havia vingut l'estiu, s'havia acabat el típic programa, no l'havien renovat, i, bueno, pues res. Clar, jo pensava que així podia fer un poc de carrera, però hi havia tampoc que no... Que hi havia, com tocar sostre, que tampoc veia jo que el canal tinguera ganes de dir, hòstia, anem a... Este tio és de puta mare, anem a... Bueno, este tio és de puta mare, ho dic jo, però què collons? Però anem a... Apostar, anem sí. Anem a apostar, però... sí. Era, hòstia, bon tio que n'hi ha, que gracioset i tal. I no... Bueno, l'aposta que n'hi hagués fos la de Zona FIB, no? Que també va ser... Ah, això sí, però això va ser... No, però allò va ser una... Era pel Festival de Benicàssim una setmana. Una setmana I això és l'aposta fer... que feren. Sí, sí, una setmana d'estar allí fent entrevistes, però bueno, me vaig entrevistar allà als d'Oasis, que jo els vaig caure en gràcia, i de veritat és que estiguen a mi molt, molt simpàtics. I res, i se va acabar, i ja se va passar l'estiu, no venia... No, mentira, anant encara a l'estiu... i no em quedava ni res, i és quan me toquen d'una productora de Madrid que jo no coneixia ni sabia què feien, però que estaven fent en aquell moment un programa en 4, que es deia Nos pierde la fama, i el presentava Núria Roca, i estava Llum Barrera i tal, i buscaven un reporter, i Núria es va dir este tio, este Eugeni de València, tal, qual, i vaig anar allà, em vaig fent una prova i em vaig quedar i s'estiu currant en el programa, i sé jo, el mateix rotllo meu, feia entrevistes a personatges, a la meva manera, vull dir, sempre donant-li el toc d'humor, diferent i original i tal. I després va, i jo no ho sabia, però estaguen tenint el programa, em diu, bueno, no, tu luego seguro que te pillan para el caiga. I és que jo no sabia que aquest producte, jo no havia caigut, la productora aquesta que feia, Nos pierde la fama, era Cuatro Cabezas, que és la que feia Caiga quien caiga en Telecinco en aquell moment en Fuentes. I em van fer un càsting, no, 3. Però va costar moltíssim. Anava a Madrid, tornava patint. Va ser això, 2-3 setmanes o un mes vaig estar ahí de 3 proves i no sabia si tal, perquè imagina't, dic, hòstia, com m'agarren així, que de puta mare. I finalment em van agarrar. I això van ser 2 anys en el Caiga quien caiga, si no m'equivoque? Pot ser, sí, no ho sé, sí. El temps que vaig estar a Madrid en el Caiga, sí, igual serien 2 anys o això. El 2006, 2007, 2008 o una cosa sí, per ahí. Més o menys per ahí. Per ahí, sí. I això una experiència, suposa que això sí que és experiència en això sentit... Això és una experiència en sentit molt guai, però també he de dir que quina llàstima la formació, que vull dir, Canal 9 no és que m'ensenyarà ningú a fer res, el que sí que vas trobar és molt el suport dels càmeres o dels muntadors que tenien ganes de fer coses i em van facilitar molt la faena... em van retroalimentar, però realment, quina llàstima la formació que ja he pogut jo aprendre en Canal 9 que després la van disfrutar en Madrid.
perquè... Clar, aprofitar és l'experiència. Igual és sí, l'idies amb les càmeres del feia, que t'havien no, dit. No, jo feia en el Caiga, jo feia el que havia estat fent en el programa com era la fresca. Ja en més segureta, en més seguretat, ja en més domini, més control, però era això, i era pues, el meu rotllo, conforme faig jo els reportatges i tal, sempre en humor, no sé quantos, simpàtic, un poc a voltes humor absurd, ara no sé què, ara... I era això, que realment no... En el Caiga vaig aprendre coses, però realment vaig seguir fent el que havia estat fet a la fresca, que era fer les coses al meu rotllo. I confiaven en mi al principi, no? Hi havia un argentí, si hi ha productors argentina, que diuen, al principi no m'hacía gràcia, Eugeni, no te pixava el punt, no sé què. I després, bueno, supercol·legues i encantats. I has dit que el Nos pierde la fama va ser abans que el Caiga, realment. Sí, això és abans, sí. Això és la mateixa productora i a partir d'ahí passa a l'altre. I després del Caiga, o bueno, no, tampoc sé si simultàniament o no, és el Por qué no te callas. De... Sí, jo després del Caiga vaig signar un contracte amb Telecinco d'exclusivitat i ahí a mi em pagaven per no treballar. Ah, que bé. Que mal. Bueno, que bé i que mal. Que mal, clar. Perquè realment... Clar, si estàs sense fer res, també... Sí, també tens la... Clar. Sí, i este ofici tens que estar molt en les caparates, saps? I... Però, bueno, algú tenia malentès, perquè me n'anava a la Sexta, però va haver un malentès d'estos tontos i no... Lo típic de, llámame tú, ya te llamaré yo, pues cómo queda, que me tocarás tú... Ah, pero al final me voy a agarrar, pero no te lo han dicho i no vas a acabar en un programa de la Sexta d'aquestes tonteries de la vida... Que igual la gràcia com millor, que igual la gràcia com pitjor. Però bueno, el cas que vaig estar un any en Telecinco i tocant-me prou els sous, l'únic que vaig fer, que me va molar molt, va ser un cap d'any, un cap d'any, no sé si del 2009... 2009, cosa, si 2009, no vas mai sí, per que estava, va estar guai, perquè era més sketch, i ahir vas clavar a amics en els que tenia ganes de fer coses, d'actors. I després vaig fer un programa que va durar, jo no sé si 3 mesos, que es deia Por qué no te callas... Perquè era, la veritat és que era una merda. És que va ser molt mala època que vaig pillar. Jo vaig pillar uns anys... de les absorcions de Telecinco 4 i la Sexta Antena, i Antena 3 la Sexta. Sí. I era l'època en què Telecinco estava. Havien canviat de directors de contingut diverses voltes i estaven en el merder de què fem. Seguim explotant aquesta línia lo millor de programes de tot tipus com tinguent un Caiga que en Caiga i al mateix temps cor o mos fem la cadena de la telebasura i la comida ràpida, que és el que són ara. I a mi em va pillar això i mig. I aquest programa que vaig fer jo era una indefinició. Volia ser un tomate, però sense ser un tomate, però podia ser un pecat original, però ells ja estaven escorant-se molt a la programació clar, del cor i tal. Igual amb la fusió van decidir 4 programes més... Deixar Telecinco només com el canal del cor, però de forma i... Sí, i en 4 tot això, passar-ho tot no sé a què va passar ahí, però estàvem molt perduts. I jo no es quadrava. Tu imagina que tens un tipus gracioset, de més de millor de sàtira política i tu estàs fent una cadena que se'n va totalment al cor. Jo no encaixava en res, no encaixava en res i al final el que va passar és que quan se va acabar el contracte jo vaig tornar al Caiga que en Caiga perquè em van quidrar, però ja de guionista de plató. Sí. Jo no volia eixir. I vas estar de guionista al Caiga que en Caiga i és l'època que tu... Ara ja podem dir Mediaset en contra de Telecinco perquè després de la fusió 4 i Telecinco ja són... No, però era... Aleshores era el feien a la Sexta. Ah, mira... Ahir era la Sexta i va ser el que feien primera volta 3 dones. Sí, efectivament. Que eren Sílvia Abril, Anna Blanco i... no me'n recordo, li estic veient la cara, no me'n recordo. Que és catalana, també. Té igual. I això, i estigués com a guionista... De guionista també. De plató. Clar, tenies l'experiència i fes de guionista... Sí, jo no feia però només de plató, no feia reportatges. Ahir només estava escrivint. I en febrer de 2010 tenim probablement la setmana millor pagada de la teva carrera televisiva, que és Lo que diga la rubia. Ah, bueno, això també era un poc el mateix que estàvem comentant, sí. Val? Tot això en definició. Jo crec que això ho vam fer per blanquejar diners, perquè va haver una temporada en la tele, i aquests anys, que una broma que fèiem entre treballadors de l'audiovisual i tal, era, vull dir, en Madrid, si en València ni s'hauran enterat que això passava, i és que diuen que avui en dia diem, hoy en dia se vive más de las preproducciones que de las producciones, perquè lo que diga la rubia va estar 3 mesos assajant, 3 mesos cobrant, però després el programa va durar una setmana, i això passava amb els programes, que s'estaven arrencant coses, duraven moltes assajos, les preproduccions, el no sé què, no sé quant, però després la producció real durava una merda. És que has de tenir en compte que en realitat, de tots els programes que s'estenen a l'any,
el 90% són fracassos. La gent es pensa que és que no és així, vull dir, de tot el que s'estrena realment a un any en televisió, se'n salven dos o tres, a banda dels que a mi ja porten, com l'intermedio que porta una trajectòria i tal, però realment hi ha més hòsties que èxits. Si tu mires el currículum de qualsevol presentador de televisió, flipes la de programes de televisió que té, però realment el recordes per dos. Sí. I últimament pareix que està un poc... Jo últimament veig un poc estancat la televisió en... Ja, clar, amb una pindoleta d'actualitat, així, una curteta. Últimament jo sí no veig molta ebullició de programes nous, sinó que estan apostant per lo que tira. Bueno, però en realitat sempre s'aposta per lo que tira. Si és que portem... Realment lo que tira és lo que tira des de fa 2.000 anys. Clar. Lo que passa és que se va reformatejant, se li va fer un llavà de cara, però realment és lo mateix. Si veus ara veus programes de cantar, de talent shows, i és que després te veus imatges del Nodo i te veus programes d'Íñigo, del Nodo de Televisió Espanyola dels anys 70, i és lo mateix, gent que anava a cantar, o gente joven. Jo era nano i veies diumenges pel matí, els dissabtes feien gente joven, un concurs, canción ligera. Francisca, no sé què, no, però canción ligera, i era lo mateix, el va que més antic, ara té la part està més d'espectacularitat, en aquest aspecte sí que s'ha guanyat més un rotllo, les coses se saben exprimir més, la part emocional, d'estàs content, estàs trist, tu família ha venido a verte, no sé quantos. Clar. I bé, després de fer una preproducció de 3 mesos en una inversió, diguem, important a nivell de tot, no? Perquè també crec que estava Santi Rodríguez en aquest programa. Sí, allò m'ho vaig passar perquè estava Santi Rodríguez, estava Edu Soto, estava Lorena Castell, i m'ho riem moltíssim. Jo, és una llàstima, perquè aquest programa a mi era... A mi els guionistes no m'agradaven, veritat. I crec que tenia... No perquè els guionistes foren xungos, sinó perquè estava un poc enfocat d'una manera molt estranya, molt estranya. Però haguera pogut eixir algo guai, perquè l'elenco ahir molava molt, i anaven a fer sketch, històries, però és que pillar el moment ixi d'indefinició, vull dir, i damunt també estava encara el Celo que hicisteis, en la qual cosa, clar, tots volien fer un Celo que hicisteis, però sense copiar el Celo que hicisteis, i no, o el fas el Celo que hicisteis, o te'n vas a fer una cosa totalment contrària, però una cosa mitja aiguada no pot ser, perquè al final això no funciona. I després d'una setmana de febrer que va durar el programa, també en 2010, passes a d'una altra volta a RTBB, no a RTBB, sinó a treballar per a RTBB. No, treballar per a RTBB no, això ja, no és correcte. Per a una productora. És que no és el mateix treballar per a RTBB que treballar per a una productora. Sí, sóc conscient. Però no és per a res, no té absolutament res a veure. Tornes a treballar en programes que apareixien en RTBB, sí. I estem parlant de Gormandia, que fon un dels sí. Èxits de la cadena. Bueno, ahir, per circumstàncies personals, jo tinc un fill i la meva dona també és valenciana i diguem, anem a València, perquè sí, la feina està en Madrid, però on volen crear el nostre fill? Volen crear-lo en València. I mos en van vindre, sí, perquè així la qualitat de vida és brutal. Allà hi ha més curro, més oportunitats, més pasta, però com la pasta no és lo important. I... Van vindre així i i vaig acabar en el Gormandia, sí, en el Gormandia. El Gormandia un any, una cosa així. Sí. Jo quan vaig entrar ja l'havien arrencat, eh? Uh-huh. Ja l'havien arrencat, però jo vaig substituir a un guionista, crec. I va estar guai, aquest programa mos ho passarem molt, molt, molt bé també. Molt bé, era molt friqui. I l'equip... I era molt valencià. Era molt valencià perquè és que... L'equip era valencià. Això és el rotllo que passa quan una productora és valenciana i els que estan fent el programa són valencians. Que coneixes la fibra i saps on pots apretar i saps per com pots tirar i saps què pots escorar i coneixes la cuentor i coneixes l'excés valencià i coneixes el codi. I coneixes el codi perquè tens les referències. I hem fet vídeos ahir boníssims. A més, l'equip que estàvem de gent, tant de dos guionistes com el director, com els redactors... Cada un controlava d'una cosa, molava, del diguem, de la cultura valenciana. Jo què sé, David, per exemple, que és un tio, per mi, dels millors guionistes que n'hi ha, que era el que presentava en Bàrbara. Sí. Este David, estava allà en el Gormandia, és un dels meus millors amics, un tio supertalentós. Ell, per exemple, controla molt de cultura valenciana i de grups. Aleshores, clar, la banda sonora que ficàvem en el Gormandia... Era obrint pas. Hi han ficat una música que flipa, eh? Jo recordo treure els vàters quan estàvem fent lo del Pla de Glòria. Sí, senyor. Clar, que és un pla d'un postre d'Alcàsser. Sí.
programa de Gormandia fet. Sí, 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 no, i la muixaranga, que ara està tan de moda que tot el món no sé quant és la muixaranga, i ficàvem la muixaranga, ficàvem, però... Perquè era la música que li pegava a aquest programa. Mm-hmm. És que quina música vas a ficar en un programa de gent que queda a fartar-se una paella en l'Albufera o en la Marina? Vull dir, quina música vas a posar si no fiques música valenciana? I Pepe Botifarra sonava quan encara no el coneixia ningú, ja el posàvem ahir. Això és un mèrit de David i de Joan, també, del GMSI, que controlàvem molt de grups i que hi havia música boníssima. I mos ho passàvem molt bé en aquest programa, feien coses molt friquis, però programes que mos rien després muntant-los. Era brutal. Molt al final diem que el cachondeo era que, perquè molta gent enviava mails per així en el programa i diem, això és, la gent mos contacta perquè els fem un vídeo. És que això és com un vídeo, mos toca perquè anem i els fem un vídeo. I era molt divertit, molt, molt, molt divertit. També uns mitjans, tio, super, super apretats, però molt bé. El programa... Jo estic molt content, i aquest programa ens ho hem passat molt bé, molt bé. I l'audiència va respondre? Que... L'audiència responia perquè l'audiència arregla el que costava aquest programa. És que no sé si eren 14 o 15 mil pavos per programa, és una merda. Sí, sí, sí. I l'audiència que feia estava molt bé, i a lo millor no hem pogut fer altres coses perquè després venien gent de la tele, el visionaven i mos diuen per així, per allà, a voltes venien a visionar i mos diuen per així està bé, però sé que mos van a dir que no, o sigui, que anem a ficar per allà per no fer més faena després. Però no, aquest programa te dic jo que han ficat música i ahir hem fet coses des de la clandestinitat, com aquell que diu que no s'enteraven que les fèiem. Res que vull subversiu, no? Res subversiu, però... Res subversiu, sinó lo normal. Lo normal, que el que passa és que per a molta gent de Canal 9, de directius, o des de la Generalitat, es podia aparèixer subversiu, però unes coses que havia que fer, jo què sé. I com diem, és que l'audiència responia. És que damunt, la dècada del 2010 és la de pitjors, però pitjors de pitjoríssimes. La del 3%, pitjoríssimes audiències de Canal 9. Jo recorde que jo en aquella època no tenia Twitter, perquè jo no volia fer-me Twitter, passava el Twitter i me l'he fet massa tard. Estava a altra llengua i no tenia Twitter, però recorde el director, Toni, que ara està en Madrid també, que és un gran guionista, ell fa moltes coses també de ficció i tal, i mos dia, tio, Gormandia ha sido trending topic. Gormandia trending topic. Jo no tenia ni puta idea això de lo important que era, però ara m'he donat compte, tu imagina, clar, que ara està gran fent-lo. Això sí que dona per a comentar, perquè és que feia molta risa. Feia molta risa, però jo t'he dit, perquè és que nosaltres el guió era sempre fèiem una historieta. Fèiem una historieta i aleshores es feien fer un poc ixa historieta. Però, clar, la historieta després... Però derivaven o que derivaven. Derivaven algunes coses que, en canvi, eren millors, però mos ho hem passat molt bé fent el guió, després quan l'han gravat i després muntant-lo. I un programa per a fer trending topics i donar visibilitat, que al final és de lo que es tracta. I de Gormandia passes... Bueno, també pot ser simultània en alguna època. Passes al Treu la Llengua, que és la teua primera tasca com a divulgador... del València, però de la forma... I jo quan el vaig veure era el Caçadors de Paraules de la TV3... No, és el mateix programa. Però era així, sí, exactament igual. No, és el igual. Mateix programa fins al punt que... Però ahir no va estar simultàniament, jo vaig acabar de Gromandia, a mi m'han quitat de la tele perquè fer un càsting per a un programa, que era pel del poble del costat. Sí, però finalment, no, tu faràs el Trau la Llengua, jo, doncs bé. Vaig veure que me molava, perquè si no, no agradi que no. M'agrada que hagin el Gormandia, però vaig veure que... Ah, doncs això està guai. I això era d'una productora de Madrid que tenia els drets del Caçadors de Paraules. O sigui, no és que fora igual, és que era el mateix. Sí, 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 hasta la tipografia de les lletres era igual. S'havien comprat els drets, era els drets, vull dir, no, havien comprat els drets i es feia així. L'única diferència és que nosaltres no podíem eixir del territori valencià. Vull dir, no se podia travessar, no podies pujar més amunt de Vinaròs ni agarrar un barco i anar-te'n a Mallorca. Probablement ara se podria fer en tota naturalitat. De totes formes, en el programa, vull dir, és que el feia... Vamos, havíem tres de sueca. El director era de sueca, un dels redactors era de sueca i el presentador era de sueca. La guionista era de Benissa. Vull dir, la lingüista era de Vinaròs. Vull dir, ahir no... Sí. Ahir també teníem molt clar el que fèiem i també ho fèiem en naturalitat, eh? Que no... El programa estava guai, en aquest aspecte...
És també un poc el que dius abans en el Gormandia de quan l'equip és valencià, perquè la productora sí que era de Madrid, però l'equip és valencià, coneix els codis... Correcte. I l'audiència respon. Correcte. Sí, sí, és que això és la clau, això és la clau. Ahir, jo crec que l'únic que era de fora, crec que era un Montaor, que era d'Albacete, o un puesto de Xina. Que però tampoc simplement... és que mire molt lluny. No, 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 però l'únic que feia era de postproducció, el que feia eren els dibuixets i les mamonetes estes, saps? I no tenia... Ja, morria molt perquè el valencià no tenia ni idea de res del que li diuen, ni de veure, esto que passa aquí, ¿por qué lo decís así? No sé cuánto, está... O sea, ese sí que li la bufava tot, però en un sentit positiu de dir, ah, aixina, pues aixina, li donava igual. I això, i l'èxit és que, de fet, se cancel·lar, no, s'acaba la primera temporada, que és la que suposo estaria contratada, i faran una segona temporada de Treu la Llengua. Se va fer una segona temporada, jo crec que se'n va fer fins a tres, no ho sé. Però fixa per lo que t'he dit de treballar les productores. La primera temporada se va fer en 3 mesos, 13 capítols en 3 mesos. La segona temporada, si no recorde mal, se va fer 13 en mes i mig. 13 en mes i mig, una cosa així, o a millor no en van ser 10 o 11. Bueno, no, però bueno, però... que siguen 10 o siguen 13, són molts. Són moltíssims. Nosaltres correm moltíssimes hores. Però és el que té de diferència treballar per a la tele o treballar per a productora. Imagina't que tu, la productora cobra per programa, ho fas en 3 mesos o en fas en mes i mig. Cobra el mateix per programa. Però els sous que paga els treballadors no és el mateix que te pague tinguent-te contratat 3 mesos que tinguent-te contratat mes i mig. Clar, és a ter rotllo. Currar fora és a ter rotllo. Seria com les CTTs de la televisió, perquè la gent ho pugui entendre. Les productores, és que... Bueno, igual el símil és un poc exagerat. Jo estic super a favor de les productores, perquè hi ha productores que s'especialitzen en formats. Uh-huh. Això, un treballador fix és molt difícil que valga per tot. Quan el no ho dic en sentit negatiu, sinó en sentit de rotació. De que no n'hi ha, no, igual que has dit que n'hi ha personal fix per a les teles directament, per a les productores igual no... És molt... A més, els productors, moltes, algunes tenen personal fixe, perquè tenen treballadors també que igual als 2 anys han de fer fixe i coses d'aquestes, però normalment els equips, els contrats són per obra. S'acaba l'obra, s'acaba el contrat. Sí, me referia més a persones de cara a que van eixir en la televisió, clar, no de les que estan rere. L'equip? Sí, més que res l'equip o els guionistes i tal, sí que n'hi ha una... Més que res per lo que has comentat, que sí que n'hi ha com... més rotació que igual en altres sectors. Sí, home, claro, no, hi ha molta rotació, sí, sí, hi ha molta rotació per a bé i per a mal, claro, claro. I deixem treure la llengua, 2012-2013, ja quan passes a treballar també per a productores, però apareixes en Levante TV, has fet 2 programes per a esta cadena, el primer és Un País de Llibre, que també és una línia molt cultural. Un País de Llibre és un programa que el patrocinava l'Associació d'Editors del País Valencià. No era un programa per a Levante TV. Levante TV, de fet, cobrava per emetre'l. Una cosa que jo no entès en la meva vida. Perquè si donava un contingut, jo ho cobrava perquè consideraven que era publicitat de llibres. Bueno, i aquest programa no, aquest programa és un programa per a l'Associació d'Editors del País Valencià, que després se metia en la xarxa de televisions locals. I també un poquet curiós, no?, que un programa cultural que, vull dir, jo sí que veia Un País de Llibre i no veia moltes altres coses, que precisament per això tingués que pagar perquè digues que és publicitat, però bé. Sí, bueno, són aquestes coses friquis, a voltes estranyes, sí. No, aquest programa estava bé perquè durava 20, 25 minuts, feia el que ens donava la gana també, i així se barreja. Jo quan me va tocar Dani Fabra de Barret, que són uns tios també supersolvents, és per fer un programa de llibre. Mira, jo, Dani, no tinc ni puta idea de literatura ni de llibre, ni sóc un cultureta, encara que la gent se sol que pensar que, ai, este és del valencià, és de la cultura. És que jo no, jo sóc super... És que no sé, jo no tinc un disc. A mi Ovidi o Montllor m'avorrix. No tinc cap disc d'Ovidi i Montllor, ni de Raimon, ni de Vicent Andrés Estellers. La gent era a l'escola i no estic en casa llegint-me Vicent Andrés Estellers, que està molt bé, tant uns com altres, però que no és això rotllo cultureta. Les ulleres de pasta han fet molt de mal. Les ulleres de pasta han fet molt de mal, no? I el fet que parles en valencià i apareix i parles en valencià i digues alguna cosa del valencià i és de la cultureta. Dic, no, mire, és que no, és que és una persona normal. I aquest programa jo els vaig dir, jo tinc idea de llibres. I em va dir, pues bueno, pues igual és millor, perquè precisament el programa de llibres que són molt avorrits i el que volien era algú que el donarà un poc de vidilla. De vidilla. I fèiem una cosa com més d'entreteniment, de parlar dels llibres, conèixer també l'escriptor. Jo insistia molt de, mira, a voltes més que parlar del llibre, el que ha de caure guai és l'escriptor. Quan tens una taxa de lectors del 3%,
No vas a ficar-te a parlar, a fer blanco sobre blanco, com feia el Dragó, o el Faro d'Alejandria, que pensava que costava una pasta, però a més de llibres que feien en Canal 9, però una pasta, però brutal, i era en castellà. I estem més per a que la gent conega els escriptors i que vega el que li cau bé. I el que li cau bé, igual després li comprarà el llibre. O sigui, fer-ho, diguem, d'altra manera, no? I després d'això tenim ara en l'actualitat un nou programa que és el Selfie. Comença ara el Levante, això sí que és directament produït per Levante Televisió, la nova aposta, un programa que es diu El Selfie, un programa d'entrevistes, que han passat ja gent com Núria Roca, el doctor Cavadas, Carmen Alcaide, David Albelda, Tono San Martín... Gent de molt de nivell. Gent de molt de nivell, gent de molt de nivell, i sobretot volem que siguin valencians. Uh-huh. I està bé, és un programa de, també com això, d'entrevista... I, uau, jo estic content perquè per a mi és un repte en el sentit que jo he fet moltes entrevistes, però en reportatges, però mai he estat 45 minuts assegut a un sofà parlant amb una persona. De tota manera, des d'Un País de Llibre, que és la teua última aparició televisiva, a la última, que és l'actual del Selfie, hi ha una època en què tu te dediques realment al teatre, això que hem dit abans, que era una mescla entre teatre i monòleg, no? Que seria començar en persona guanye. Sí, i... sí, és monòleg perquè formalment és un monòleg, al ser una persona només, la que parla és un soliloqui, és un monòleg. Però no, jo no m'agrada lo de monòleg perquè encara que formalment és un monòleg, jo trenque molt la quarta paret en el sentit de que no faig el típic monòleg que el meu text el podria dir qualsevol altre. O sigui, jo faig una cosa molt personal. Jo conté coses molt... No persones que conté de mi, que també, sinó sobretot la manera de fer-ho és com molt... com si diríem? Molt de marca, per dir-ho d'alguna manera. Com si jo que l'he vist a la persona guanya, el vaig veure al Micalet, jo crec que el que busques també, o això és la sensació que m'ha donat a mi, és, per exemple... Bueno, no vaig a fer un spoiler per si algú... No sé, que tampoc hi ha spoiler ahí que fer, perquè no n'hi ha tampoc un... No, però per exemple, tu parles d'etapes teues de la infància, igual el públic, el que li fa és pensar ella en la seva infància en justament aquesta etapa, també pensar, pues jo què sé, aquesta cosa també era... Sí, home, l'humor funciona molt el lloc comú. Clar. Jo, per exemple, tinc una edat, tinc 40 tacos que compliré aquest estiu i vulguis que no també connecte amb un perfil de públic de la meva edat, un poc menys i cap amunt. De vegades veig gent joveneta de 20 anys i connecten en algunes parts de l'espectacle, però jo quan parlo de la comunió, la primera comunió, sí. de com era, com és per la comunió un poble, igual la gent de 20 anys no ha tingut aquesta experiència, però està veient-ho i es riu, perquè li ho estàs contant de manera graciosa, no? I una altra cosa que també ve molt són... O sigui, dins de tota aquesta autorreferenciabilitat, doncs hem vist també per Twitter, que també és molt actiu en Twitter, els recursos com les mares patidores, que has parlat molt de les mares patidores. Sí. Sí, bueno, és una cosa que és que crec que no... Hòstia, jo crec que no s'estava fent això, no s'havia fet aquesta cosa, aquest humor costumista. Perquè hem tingut... jo què sé, humoristes valencians, o, bueno, tenim a Xavi Castillo, per suposar, però ell fa sàtira política, i a mi m'interessa més la cosa aquesta costumista en el teatre. Jo, millor, les crítiques polítiques que faig o comentaris polítics faig més de referència local al poble que vaig, com una cosa més fallera. Però on faig més sàtira política és a Twitter. Twitter sí que el gasto per a fer sàtira política, però l'escenari és sàtira política, però local. I després el rotllo costumista que a mi m'agrada. És que crec que tenim moltes coses... Tenim molta identitat als valencians com per a taula-li molta més punta de la que se li ha tret. Perquè és que se m'ha acabat de córrer ara, però entre Don Pío i Xavi Castillo n'hi ha un buit literal. Absolutament, sí, sí. N'hi ha un buit literal que se pot plenar, però en tot el que vull dir, sí, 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 sí. És que fins a les voltes en programes que s'han fet en Canal 9, per exemple, d'humor o d'entreteniment... I és que tu en Canal 9 t'hagués pogut veure perfectament que ho han fet, programes de Bertín Osborne de concursos de copla. Què dius? I quin sentit té? No, ningú, ningú. Aleshores, vull dir que els valencians tenim prou identitat, prou background, que diuen, moltes coses com per a realment treure-li molta... exprimer molt això. Molts cristians, les falles, les casalles, la gastronomia, la llengua pròpia, tenim una iconografia molt particular. Hòstia, i això ho pot rentabilitzar.
Tot això es pot monetitzar. I això ho va rentalitzar en la seva època Joan Montleón, podríem dir, en la primera època. Bueno, més que això, la socarroneria valenciana. Sí, però bueno, allò és una època... El que passa és que això va ser, al principi sí. Va durar un any i mig. Vas a dir, clar, tota la gent ho tenen l'imaginari col·lectiu. La paella russa, sí. Per la paella russa, per exemple, és una cosa que ara forma part de l'imaginari col·lectiu. Vull dir que ho podies afegir-ho a aquest background. Clar. I això, jo què sé, és que què vols que te diga? Ara que tot, en aquesta cosa món tan global... Crec que la gent s'equivoca molt quan diuen estem en la globalització, n'hi ha que parlar en anglès. Dius, no. Precisament que estem en este món tan global, no pots eixir a competir amb el mateix que ja estan fent els demés i millor que tu. N'hi ha que eixir a competir en lo local, amb l'aldea. Perquè l'aldea, al final, és on tu t'és més reflexat i és més fàcil que... no sé, és... A vegades fico l'exemple de la Fórmula 1 i reviter el Cabanyal. Anem a veure. Sí, la Fórmula 1 és un event. Però és una cosa que pot tindre qualsevol ciutat. Qualsevol ciutat paga el cànon i té una Fórmula 1. Però quantes ciutats del món poden tindre un Cabanyal? Cap. Només València. Si convertís el Cabanyal en un event, també te va portar turisme, la munta el test tot l'any, no has de pagar ningú cànon a ningú gilipollas com el tipus este. Bueno, vaig a dir presunto gilipollas, per si em vol, denunciar. I, hòstia, i és que és aixina. És que lo global lo que t'exigís és que sigues... que t'especialitzes, que penses més en lo local. Coses locals o globals o com li vulguem, o simplement idees que només podrien haver nascut així, com pugui ser el nadant amb melons. Per exemple, sí, les coses que diguem que no... Jo què sé, els xinos ja ho fan tot. Els xinos ho fan tot i ho copien tot. Per què vas a fer ara voler fer cassoles com fan ells? Fes altra cosa que només la pugues vendre així o que només agrada així. En certa mesura com una espècie d'autarquia. Lo del nadant amb melons també és una cosa, una parida que neix de manera molt espontània, el concurs de fotos de gent nadant amb melons de Tolany o melons d'Alger o del que siga. I, bueno, enguany aquest estiu ja ho he fet en sponsors donant un primer premi de 1.500 pavos. Sí, sí. En Consum, Caixa Popular, Terra Valenciana, que per cert, Consum i Terra Valenciana col·laboren a l'espectacle de Cap d'Any, que faig així el 31 de desembre. Vas a veure-ho. I de fet és que el nadar amb melons m'agrada perquè combinen moltes coses que podem veure en la teva trajectòria, no? Començant en una anècdota, com puga ser nadar amb melons, tampoc seria la millor la tradició valenciana en la que pensem tot el món. No, però tindrà la remulla. Cosa molt d'ací. Sí. I juntes això en les xarxes socials, que tu has sigut molt actiu en aquest tema... I, pues això, gravat pràcticament en una càmera de vídeo, has fet... Sí, la primera edició va ser a Xina, molt, molt casolà. De fet, espera, a mi seran empreses del meu poble, dels pobles dels costats. Jo donaré no sé què, no sé quantos, pues jo participe en no sé què. Vaig fer una festa, que va ser tot de baix, va ser tota la gent col·laborar pel comboi. A mi m'agrada això, convollar i engrescar, i la gent s'apega. I ara, aquesta última edició d'aquest estiu, sí que ja ha sigut, ja he dit, bueno, vaig a buscar empreses que m'envolen, perquè hi ha gent que se diu, però això és de consum. Diu, no, el nadant amb melons ho he fet jo. I jo he buscat a les empreses que m'envolen, perquè tenen valors que m'agraden. Consum, Cooperativa Valenciana, Caixa Popular és una, com es diu, una caixa cooperativa de crèdit, exacte, que és valenciana, no han fet cap desnonament des del 2007. Terra Valenciana també és una empresa valenciana que està apostant per productes gastronòmics locals. MyWigo és una empresa de telefonia mòbils que ve, sí. Els mòbils es fan en Xina ja, però tio, els enginyers són aneixitos de la Politècnica. L'equip de màrqueting són també gent de la Politècnica. Ja tot ho fan en Xina. Però l'equip, diguem, el talent és valencià. I de fet també col·laboren en el Gitama, que és el del Puig. També col·laboren en el Selfie, exacte. I ja curte, ja ens queda poc de temps, però un dels èxits ha sigut, parlant de, entroncant lo local amb lo global, si algo tenim global els valencians és la paella. Correcte. I ha sigut aquesta idea de fer el paella emoji ha sigut també molt guai. Realment és una manera molt casual, perquè a mi és de l'associació Wikipaella, me van llogar perquè presentar els premis la gala de lliurament de premis i fer el guió a mi en la reunió que tenim de treball, d'idees. A mi se m'ocorre, hòstia, podien demanar la paella, que seguien al WhatsApp, no sé què, i m'hi diuen, hòstia, saps que nosaltres alguna volta també ho han pensat, no sé què, no sé quan, vull dir que ells també ja ho havien pensat, i ahir, però és que hi va coincidir tot, perquè ells ho havien pensat, jo ells ho vaig dir, i casualment de la vida, un d'allí coneixia a un que treballa, que té vinculació amb la fallera, vull dir, sí, potser probablement els tres ho havien pensat alguna volta per separat, però el fet de juntar-nos i que en aquest moment apareguera és quan, diguem,
va fer això, va prendre cos, no? Això ha sigut un incendi molt gran i jo penso que jo he sigut ahí com la guspira, vull dir, ha sigut lo que ha pres, vull dir, realment, sobretot per la gent que me seguís, que en seguida se va motivar, se va convollar en seguida i ha sigut una cosa molt xula. I en març de l'any que ve se sabrà si finalment s'accepta. Sí, segurament teixirà. Però fixa't, a mi el que me cae de tot això, el que més m'agrada és que més enllà de final del jajajiji, perquè al final també, jo no ho he vist com una campanya publicitària, jo faig continguts, jo faig els vídeos i faig continguts, el que passa és que els continguts els paga una empresa, perquè jo no estic dient compra arroz la fallera és el millor, això és publicitat. L'altre és branding content, d'este que se diuen, que jo te faig un show, però evidentment la marca d'alguna manera està ahí, no? Però bueno, en este cas és que és genial, està molt bé. Però jo el que més content estic d'ahí és que, mira, més allà del jajajiji, tots els valencians han estat d'acord en que la paella emoji havia d'estar en el WhatsApp, i s'ha piulat moltíssim en valencià. I és més, a mi el que més content estic de tota aquesta campanya és que des d'aquest moment Arroz la Fallera piula totes les xarxes de comunicació que té, les línies de comunicació, tant la web com el Facebook com el Twitter, ho fa en les dues llengües, en valencià i en castellà. I és més, la competència d'Arroz la Fallera, perquè quan passen coses, fas que passen altres coses. La competència d'Arroz la Fallera, que és Daxa, que tampoc no feien res, feien cosetes, s'han posat les piles, que està molt bé, i m'alegre per l'agència de publicitat que hi ha darrere, pels actors, per la productora i per la gent que al final treballa, perquè els diners s'han de moure. I això fa que Daxa s'hagi posat també les piles i hagi fet també una campanya que és el València que no sabia fer paelles, que està també molt guai, però a mi més enllà d'això, jo no m'ho agarré com una competència, jo el que vull és que se menegi el mercat. Perquè crec que això crec que és bo per la gent que estem en el sector de la creativitat. I van picant-se. Molt bé, Eugeni, moltíssimes gràcies per estar ací. És un plaer per a nosaltres i el temps el tenim ja justetiu, per la qual cosa estem molt contents. Recordar que este cap d'any en Godella podeu gaudir de l'Empersona Guanye en versió especialíssima. Crec que ve algun personatge nou, no? També per lo que hem vist en algun vídeo. No. Realment estic fent-ho per a cebar, però no... Que són 10 pavos, tio. Jo si pagareu més, la gent cobrarà... Jo cobrarà 50 pavos, ficaria més personatges en l'espectacle, però per 10 pavos, damunt te dona el cotilló, damunt te dona el raïm i damunt te dona el cava fresquet, jo crec que ja veurem a mi ja suficient, Estem nosaltres molt pagats de poder veure't a tu. Encantat. I ja veurem si en març Conxita Figatell anirà o no a la mascleta. Ah, ja veurem. Doncs molt bé, moltes gràcies. Gràcies, xics. Eugeni, i res, vos convidem a la setmana que ve a la represa. Escoltes, un programa de la xarxa d'emissores municipals valencianes.